Antoni Estruc Bros. Manifestació per la República, 1904. Oli sobre tela. Antoni Estruc, Sabadell, 1872. Buenos Aires, 1957. Freqüentà l'estudi de Joan Vila Cinca a Sabadell. I es va formar a l'Escola de Belles Arts de Barcelona. També va fer una estada a l'Acadèmia de Belles Artes de San Fernando de Madrid. Durant 8 anys, Estruc va viure a l'estranger, Roma, París i Palestina, gràcies al mecenatge de Francesc de Paula Ponsà, on la seva pintura es nodrí de temes històrics i religiosos. El 1910 va marxar a Buenos Aires, on ocupà la plaça de director de l'Escola de Belles Arts i es dedicà fonamentalment al vitrall artístic. Manifestació de la República i el Corpus de Sang són clars referents del que va significar la pintura del gènere historicista de l'època. Aquesta obra representa una manifestació obrera en un espai urbà. Una multitud de gent està concentrada al carrer. L'encapçalen homes amb barrets i bates cridant i aixecant les mans. L'home del mig porta una gran bandera republicana que domina la composició, inclinada cap a la dreta.